Passem ara a les preguntes al molt honorable president de la Generalitat. La primera pregunta és sobre la situació política i la formula el senyor Quim Arrufat, del grup mixt. Bon dia a tothom, bon dia president. Sembla que el govern ha entrat en crisi, Unió i Convergència se separen, una cosa que se n'ha parlat en aquest país durant segurament 35 anys. Pensa vostè aprofitar la crisi de govern i, per tant, la corresponent remodelació per iniciar finalment mesures d'emergència social, de pla de xoc, preparar unes eleccions que han de ser a totes llums excepcionals i preparar i sentar els fonaments, sentar també les persones claus en el govern per preparar el procés constituent que ha de començar? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Arrufat, efectivament hi haurà un canvi de govern, suposo que hi haurà altres preguntes en aquest sentit durant el debat d'avui, durant aquesta sessió de control. No és ara que jo, com vostè comprendrà, anunciaré els noms dels futurs consellers o conselleres, això vindrà en les properes hores o en els propers dies. En qualsevol cas, sí que el vull tranquil·litzar perquè, independentment de quines persones hi hagin en el govern o hi deixin de ser, el que és l'agenda social del govern continuarà. Per exemple, ara només fa un dia o dos, va ser aquest dimarts, el govern va aprovar tot el que és el pla de lluita contra la pobresa per l'any 2015 i per l'any 2016, amb una dotació pel 2015 superior als 1.000 milions d'euros. 1.066 milions d'euros només pel 2015, que és una xifra superior a la que hi varen poder destinar en l'any 2014 com a conseqüència dels pressupostos que es van quedar aquest any, ara fa uns mesos enrere. L'agenda aquesta es mantindrà, la social, amb les disponibilitats que tenim en aquest moment, que vostè sap perfectament quines són, i no cal dir que el que és l'orientació cap a les eleccions, a vostè, senyor Arrufat, no se li escaparà que és precisament el fil que s'està seguint de cara a les eleccions el que provoca que no només un partit, sinó diversos partits d'aquest hemicicle vagin prenent posicions sobre el que ha de ser el procés sobiranista català. Per la rèplica té la paraula el senyor Quim Arrufat. Bé, doncs és una llàstima que mantingui el mateix rumb en política social en un país que està al límit, en una població que està al límit, que no suporta més retallades, que no suporta més disminució dels seus drets socials. Ens necessitem, com l'aigua, que aquestes eleccions properes no siguin eleccions autonòmiques normals, que siguin eleccions excepcionals, que ho siguin en clau plebiscitària i en clau constituent, que la gent decideixi a través d'aquestes eleccions el futur polític i el sistema polític i l'equilibri entre societat i mercat, entre qui té més drets, si a l'acumulació de benefici privat o als drets socials a les properes eleccions, en clau plebiscitària i en clau constituent. S'han acabat 35 anys d'acatament de l'autonomisme i del dir sí sempre a tot a les polítiques neoliberals que ens venen imposades i promogudes des de casa nostra. Perquè no és normal la situació política que estem vivint, no és normal la situació econòmica, no és normal la desaparició de drets socials que abans eren considerats bàsics, no és normal seguir aplicant i seguir acatant el neoliberalisme en totes les seves dimensions, no és normal l'absència de sobirania de les nostres institucions, no és normal la manca de relació democràtica de les institucions amb la ciutadania, no és normal no tenir instruments públics i democràtics d'intervenció en l'economia, no tenir instruments financers ni de política econòmica, estar absolutament desarmats davant la major crisi econòmica i la major aplicació de plans de reestructuració neoliberal que se'ns està aplicant des del final de la dictadura. No és normal seguir amb l'austericidi, no és normal seguir amb aquest austericidi que s'atreveix amb els pobres i protegeix els rics, perquè no és normal l'acumulació de beneficis en tan poques mans i el repartiment tan global de la misèria que s'està fent. No és normal no reaccionar davant d'aquesta situació, no alterar el desequilibri abismal que existeix ara entre mercats, entre dret a acumular capital i beneficis i l'absència absoluta de defenses, d'autodefenses que tenim les classes populars. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Arrufat, respecte al tema de les retallades, li vull recordar que aquest any 2015 no n'hi ha de noves retallades. N'hem tingut, és veritat,
totes les administracions sense distinció s'hi han vist abocades en els països que estaven desequilibrats. Nosaltres no n'hem sigut l'excepció. Ens podíem haver estalviat aquestes retallades a Catalunya si haguéssim disposat de la recaptació dels nostres propis tributs. Així de clar, ras i curt, a Catalunya no hi hauria hagut retallades amb un sistema de finançament diferent i sobretot amb una hisenda pròpia. Això la gent ho ha de saber, però som on som. No trobarà, senyor Arrufat, dit això, millor aliat que jo perquè aquestes eleccions del setembre siguin autènticament plebiscitàries. I fixi's vostè que hi ha alguns i algunes que intenten girar el fet que aquestes eleccions siguin plebiscitàries cap a altres paràmetres. I vostè ho ha dit molt bé i en aquest sentit hi estic d'acord. Aquestes no són unes eleccions autonòmiques normals per fer el de sempre. Són unes eleccions per decidir plebiscitàriament si Catalunya ha d'anar cap a la seva sobirania i la constitució d'un estat independent. La pregunta següent és sobre la situació política. La formula l'il·lustre senyor Albert Rivera, del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable president. Miri, jo, a diferència d'altres grups, no entraré a la crisi interna de la seva federació, però sí entraré a la crisi del govern de Catalunya, del govern de tots. A mi no m'interessa ni les cartes, ni les reunions, ni els documents, ni que vostè intenti furgar la ferida d'Unió i que Unió intenti canviar el seu programa electoral. A mi el que m'importa és que el govern de Catalunya, el meu govern, el govern de tots, avui està en crisi. Avui està trencat, la vicepresidència del govern, la Conselleria d'Interior i Agricultura marxen d'aquest govern que s'esgota, d'aquest govern esmicolat i d'aquest govern que ja no té més recorregut. Senyor Mas, jo li pregunto, vostè ens pot fer aquí davant de tots els catalans autocrítica? Vostè va començar dient que el 80% dels catalans estaven a favor del seu procés independentista. Després vam veure que el 9 de novembre, amb aquell simulacre de referèndum, resulta que no era el 80%, resulta que era el 26%. Després, senyor Mas, vostè s'ha deixat pel camí consensos respecte a infraestructures, respecte a reformes de finançament, i ha anat cada cop quedant-se més sol fins a arribar aquí. I ara resulta que vostè volia dividir els catalans en dos bàndols i no ho aconseguirà. Vostè volia trencar Espanya i sortir d'Europa i tampoc ho aconseguirà. I l'únic que ha aconseguit, senyor Mas, és dividir el seu partit i trencar el seu govern. Per tant, senyor Mas, després d'aquest camí fins aquí, vostè segueix encantat de la vida d'haver-se conegut i pot arribar dient aquí que és un èxit de gestió i que estan més forts que mai, o vostè pot acabar reconeixent que tenen una crisi de govern, que tenim una crisi institucional i que s'ha esgotat aquesta legislatura. Per respondre té la paraula el molt honorable president. Moltes gràcies, senyora presidenta. Miri, jo no tinc cap inconvenient en fer autocrítica si aquesta separació de 3 membres del govern fos una separació perquè no ens hem entès mentre governàvem, perquè hem votat diferent en el Parlament de Catalunya de manera constant, perquè hi ha hagut picabaralles personals, i res de tot això ha passat. Res de tot això ha passat. El que passa, senyor Rivera, és que hi ha una discrepància de fons sobre un tema de projecte. Discrepància de fons legítima sobre un tema de projecte. Aquest és el tema. Quan es tracta de dir un dels partits de la federació defensarà el sí a les eleccions del setembre i l'altre diu només el sí no ho podem defensar, hi ha un problema de fons respecte al projecte. I el normal en democràcia és que quan arribes a un punt així es prenguin decisions. Com s'han de prendre aquestes decisions? Doncs, escolti'm, d'una manera correcta, d'una manera que no perjudiqui la institució. Per tant, no es preocupi. Això és un tema puntual d'aquests dies, es resoldrà en molt pocs dies, com vostè veurà, i a partir d'aquí s'acabarà la legislatura, es convocaran les eleccions i es convocaran, i jo faré tot el possible, com li deia al senyor Arrufat, perquè aquestes eleccions ens permetin comptar-nos. Jo sé que vostè estarà en la part del no, i n'hi haurà d'altres que estaran a la part del sí. Però, senyor Rivera, faci'm un favor, deixi o ajudi a que algun dia aquest país democràticament i civilitzadament es pugui comptar. Això no és un dimoni de la democràcia. Això seria el cel o el paradís d'un país plenament democràtic, i vostè sap que a la mateixa Europa que vostè invoca n'hi ha d'altres precedents. Un de molt recent de l'any passat, el Regne Unit es va posar d'acord amb Escòcia perquè Escòcia pogués votar
tranquil·lament, pacíficament i podent comptar a la seva gent. I aquesta és la mateixa aspiració que té Catalunya. Té la paraula per la rèplica l'il·lustre senyor Albert Rivera. Senyor Mas, jo li reconec que vostè és molt perseverant intentant convèncer-me a mi que trenquem la sobirania nacional i que comptem, com vostè diu, a la seva manera. Però és que no ha convençut ni els seus. És que no m'ha de convèncer a mi que soc de Ciutadans, és que no ha convençut ni els d'Unió. Per tant, senyor Mas, no veu vostè que va perdent gent pel camí i cada cop està més sol? No veu vostè que ha perdut tota la legislatura en un moment excepcional de crisi econòmica, institucional, social? L'ha perdut tota l'estona intentant dividir la societat catalana i ha aconseguit dividir el seu partit i el seu govern. Per tant, senyor Mas, no és un problema de Ciutadans ni dels ciutadans de Catalunya en general, és un problema de vostè i del seu projecte que l'únic objectiu era dividir i ha aconseguit dividir dintre de casa seva. A mi em preocupa el govern de Catalunya, li torno a insistir. Jo crec que vostè ja dona, i ho ha dit aquí, per esgotar la legislatura, però senyor Mas, de veritat, al marge de com acabi aquesta legislatura i qui governi després del 27 de setembre, deixin de comptar contes. No és un sí o no, no. És votar eleccions autonòmiques per triar un nou govern. I jo vull que hi hagi un govern amb les mans netes, democràtic i que pensi en tots els catalans. Ni sí ni no. Són unes eleccions autonòmiques. Deixi de marejar la perdiu i d'enganyar els catalans. Per la rèplica té la paraula el molt honorable president. Presidenta, molt ràpidament, senyor Rivera, el partit no s'ha dividit, Convergència Democràtica de Catalunya no s'ha dividit, són dos partits, vostè ho saben perfectament, cadascú té la seva autonomia, cadascú pot decidir lliurement quin és el seu projecte i quin és el seu camí. I dit això, deixi'm recordar-li una cosa, el saber quanta gent tens al costat no se sap amb discursos en el Parlament, se sap recomptant vots a les urnes. Doncs ja ho veurem. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Joan Mena del grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies, presidenta. Bon dia, president. La situació d'emergència social que viu Catalunya no ens permet tenir un govern despistat i que perd el temps en les seves picabaralles internes. El ple de salut d'ahir va ser un exemple. El pla contra la pobresa, que no aporta res de nou i és insuficient, segons diuen les entitats, també. Mentre vostè estava als despatxos embolicat en la trencadissa a la seva federació i al govern, aquí quedava clar com vostès fan negoci amb els serveis públics que haurien d'atendre les necessitats d'una majoria social que s'està dessagnant. Ahir, 3 consellers amb altes responsabilitats van anunciar la seva dimissió. Avui ja no se sap quines són les majories parlamentàries que el sostenen a vostè com a president. El seu és un govern debilitat i esgotat que s'ha convertit en el problema i no en la solució. Senyor Mas, com pensa reestructurar el govern? Pot assegurar vostè, fins a final de legislatura, l'estabilitat del govern i que la seva principal preocupació serà la governabilitat del país i el bé comú? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Mena, si vostè va estar atent en les declaracions que ens van fer ahir, no hauria de dir que l'estabilitat parlamentària està en risc ni en perill, perquè es va dir explícitament, però potser vostè en aquell moment no devia estar prou atent o no hi va donar importància, que es garantiria l'estabilitat parlamentària, que evidentment per una formació política, en aquest cas, que té 50 diputats en el Parlament de Catalunya, per ella sola no és possible. Per tant, aquesta estabilitat parlamentària s'hi ha de comprometre també altres grups i això ho anirem veient votació a votació i ens queda aquest ple i, si no recordo malament, 2 més abans de que es dissolgui el Parlament de Catalunya. Té la paraula per la rèplica l'il·lustre senyor diputat. Jo, senyor Mas, estava aquí en el ple de salut on segurament hauria d'haver estat vostè i el seu govern mirant de solucionar els conflictes a la nostra sanitat pública. Miri, vostè, senyor president, hauria de fer una reflexió, alguna autocrítica, ja que també hauria d'aprofitar perquè no tot ho fa vostè bé. Amb una estratègia equivocada va voler fer més petit el dret a decidir, amb el seu tacticisme també va voler fer més petita Esquerra Republicana i ara també està fent més petita la seva federació i el seu govern. Tingui clar, president, que aprofitarem l'oportunitat de canvi que suposa el 27 de setembre. L'autèntica ruptura, senyor Mas, serà la d'un inici constituent que trenqui amb el règim bipartidista del qual vostè també forma part, perquè les seves plebiscitàries ja no convencen. Ni convencen els qui van votar pel canvi a molts ajuntaments, ni convencen
convencen els qui es manifesten cada dia als carrers, ni convencen els qui van omplir la plaça de Sant Jaume esperançats pel canvi també a Barcelona. El 27 de setembre, president, volem derrotar a les urnes les seves polítiques, la seva austeritat i el seu atac premeditat als serveis públics. Se'ls acaba el temps. Després de la il·lusió del 24 de maig, volem un 27 de setembre que acabi amb el seu capitalisme d'amiguets i per això, president, intentarem construir a Catalunya una alternativa. Per la rèplica té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Bé, ahir va quedar clar també una cosa en el debat del ple de Salut, en el qual, per cert, jo hi vaig ser una molt bona estona i vaig intervenir llargament. Va quedar molt clar que això del capitalisme d'amiguets vostès s'ho aplicaven també quan estaven en el govern. S'ho aplicaven quan estaven en el govern perquè els hi vaig recordar que van estar a punt de treure a concurs per concessionar un hospital a Cerdanyola que podia haver quedat en mans de no sé si són els seus amiguets o no, però són inversors molt importants de fora que fan sanitat privada. El que passa que a vostès això els irrita profundament. No, si ens ho sabem perfectament. Sí, si ens ho sabem perfectament. Ens ho sabem perfectament i, per tant, mirin, de tot això és un pur bla, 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 que no va absolutament enlloc, perquè vostès saben perfectament que encara són incapaços, 4 anys i mig després, de posar un sol exemple, ni un, d'alguna cosa de la sanitat pública d'aquest país que s'hagi privatitzat en aquests últims 4 anys i mig governant el nostre govern i sent president jo mateix. I en canvi jo, en els purs de la ideologia de la superesquerra, els hi puc posar algun exemple d'alguna cosa que ells sí que volien privatitzar i precisament de la sanitat i de la sanitat en el Vallès. El que passa que això a vostès evidentment els irrita. Els irrita, els empipa, però tenen aquesta gran contradicció. I si m'ho permet una cosa, ja posats a fer, com que vostè dona consells a tothom, jo també els dono un consell a vostès. Per què no fan com Unió Democràtica i es dediquen a comptar la seva gent? Perquè així sabrem si la posició del senyor Herrera, si de la senyora Camats, que es van manifestar diferents en el dia 9 de novembre, si realment això és una línia general a dintre de les seves formacions polítiques, que són diverses i que no són només una. La pregunta següent és sobre la situació política. La formula l'excel·lentíssima senyora Alicia Sánchez Camacho, del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Mas, és evident que no serem originals amb la pregunta d'avui. Senyor president, després d'escoltar-lo, veig que vostè no està fent gaire autocrítica del que està succeint i està minimitzant la crisi del que hi va succeir a Catalunya. Crec que la crisi més gran del seu govern des que va assumir la presidència de la Generalitat, no solament del seu govern, sinó de la seva pròpia federació. Senyor Mas, després que ha començat tot el procés separatista, vostè està tenint avui les conseqüències més greus. Ara, què és el que creu que succeirà i com afectarà en aquest procés separatista la greu crisi que viu la seva federació, el seu propi partit i el seu propi govern? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Senyora presidenta, senyora Sánchez Camacho, no afectarà. No afectarà perquè en pocs dies hi haurà la remodelació del govern i, per tant, la substitució de la vicepresidenta i dels consellers que han decidit marxar del govern per les raons que ells mateixos han explicat. Per tant, serà una substitució ràpida i a partir d'aquí seguirà exactament el calendari que tenim previst i el full de ruta que tenim marcat. I vostès s'hauran de posicionar i molta altra gent també. Suposo que a alguns els hi fa mandra haver-se de posicionar, potser són vostès els que els hi fa mandra o no, o potser vostès ja tenen decidit exactament quina serà la posició. En qualsevol cas, no tinguin por, perquè tot això vindrà refermat a les urnes. Quin millor sistema en democràcia perquè les decisions grans que ha de prendre un país vinguin referendades precisament pel vot i la decisió de la gent. Això no hauria d'espantar absolutament a ningú. Seguim en aquest sentit el full de ruta normal. Per la rèplica té la paraula l'excel·lentíssima senyora diputada.
Moltes gràcies, presidenta. Senyor Mas, nosaltres no tenim por. La democràcia és un èxit col·lectiu de tots. És evident que a vostès el fet que es comptin vots els hi està anant no gaire bé. Els vots que es van comptar al 9N no els hi van ser favorables, 7 de cada 10 catalans es van quedar a casa. A més, el 9N ha estat declarat inconstitucional, vostè va enganyar els catalans. El fet que comptin els vots Unió no els hi ha anat gaire bé. Avui surten 3 consellers, per tant, jo li recomano que també es comptin a vostès, els de Convergència Democràtica, a veure si encara vostè portarà alguna sorpresa i no hi haurà tants independentistes com vostè es creu, perquè recomana que es comptin els d'altres partits i vostè no s'ha comptat, recomano que es compti abans d'anar al 27 de setembre, però el que sí li diria, senyor Mas, és que vostè tot el que toca en aquest procés ho trenca, ho divideix i ho fractura. El Partit Popular va dir des del primer moment que aquest procés separatista portava a la divisió. Miri, vostè està dividint i fracturant a la societat catalana, està dividint i fracturant a les famílies. Va fracturar i va portar una fractura al Partit Socialista. Ho ha fet ara la pròpia federació del seu partit. Ha dividit i fracturat a Unió Democràtica i el que no volem és que divideixi també a la societat catalana i als catalans i està dividint el seu propi govern. Això no és bo per Catalunya i, a més, senyor Mas, en els moments en els que tenim un greu problema, que són els populismes dels radicalismes d'esquerres més greus i més preocupants que estem tenint i es veu a l'Ajuntament de Barcelona i als ajuntaments de Madrid, on estem veient com perjudiquen greument a les possibles inversions que afecten a l'economia catalana o a l'economia de l'Ajuntament de Madrid. Senyor Mas, vostè s'està equivocant i crec que vostè hauria de rectificar. I si no rectifica, senyor Mas, faci una altra cosa. Doni l'oportunitat a que altres facin la feina que vostè no està sabent fer. Si ara marxen 3 consellers, aprofiti i és l'hora que pugui marxar 4. Faci-ho vostè també, senyor Mas. Per la rèplica té la paraula el molt honorable president. Bé, senyora Sánchez Camacho, ja que ha començat la seva segona intervenció dient que comptem vots, jo també li demano que compti els que tenen vostès aquí a Catalunya. Perquè potser que s'hi van comptant, i sobretot després de les municipals, s'adonin que la seva política respecte a Catalunya no deu ser la més encertada del món. Perquè si fos la més encertada del món no tindrien el resultat que tenen. Hi ha llocs que han passat de ser els segons o els tercers a ser els cinquers o els sisens. Això vostès, doncs, suposo que ho tenen en la línia del comptar vots i no precisament de sumar-los, sinó d'anar-los restants. I això té una protagonista molt principal, que és la seva veu i la seva manera d'actuar en la política catalana. Però també li admeto que no només la seva, també evidentment la del govern espanyol, la del PP en general, etc. Deixi'm dir-li una altra cosa. Pensar diferent és dividir la societat? És a dir, aleshores, senyora Sánchez Camacho, fixi's, es pot pensar diferent des del punt de vista de ser de dretes o de ser d'esquerres. Es pot pensar diferent des del punt de vista de ser catòlic o musulmà. Es pot ser diferent des de molts punts de vista d'aquests. Es pot ser diferent des del punt de vista de tenir una idea d'Europa o de tenir-ne una altra. Però, en canvi, no es pot ser diferent des del punt de vista de voler saber si Catalunya ha de ser un país lliure o no ha de ser un país lliure. Aquest és l'únic territori que està vedat. Aquest és l'únic territori que està vetat. Sobretot a la resta no és dividir la societat, és simplement pensar diferent. Però, en canvi, quan toques aquest punt, aleshores és dividir la societat. Senyora Sánchez Camacho, reflexioni intel·lectualment, analitzi una mica millor i millori també les seves percepcions sobre la societat. Molt bé. La següent pregunta és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Miquel Iceta del grup parlamentari socialista. Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable president, em temo que em dirà que sí, però em veig obligat a preguntar-li: manté vostè el que va dir a David Fernández? Heu de ser molt exigents i durs amb qui s'aparti un sol mil·límetre del caràcter plebiscitari de les eleccions. No creu que dividir el catalanisme afebleix Catalunya? Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, no li vaig dir al senyor David Fernández. Li vaig dir al senyor Vicent Pardal.
Un moment, perquè no pot parlar. Senyor Iceta, ja té la paraula, però ara pot. Després d'aquesta gran aportació al pensament polític contemporani, miri, president, en circumstàncies normals, avui li hauríem de demanar la seva dimissió i la convocatòria immediata d'eleccions. Però estem a mitjans de juny i com les té, sembla, convocades el 27 de setembre, doncs potser ja no estem en temps útil per fer-ho. El seu balanç de govern és esquifit. Cap nova competència, cap nova inversió, cap nou projecte rellevant, cap nou avenç d'autogovern, ni consulta amb efectes reals, ni pacte fiscal, ni revisió del finançament de Catalunya. Vostè ara em dirà, com sempre, que contra la muralla d'una majoria absoluta del PP no hi ha hagut res a fer. No li falta raó, senyor president, però jo he de dir-li que també estava equivocada la seva estratègia i els seus objectius i que si el problema era la majoria absoluta del PP, el que calia era esperar després de les eleccions generals, on podrem, entre altres coses, saludar a presidents socialistes i emparats en majories progressistes al País Valencià, a l'Aragó o les Illes Balears. Les coses canvien i canviaran també a Catalunya. Jo crec que vostè hauria d'acceptar que hi ha catalanistes que no som independentistes, que seria molt millor que la divisió que està provocant en el nostre país un ampli consens en defensa de l'autogovern, del pacte fiscal i de la recerca d'una consulta legal i acordada sobre el futur de Catalunya. Quantes coses més cal que es trenquin perquè vostè es vegi obligat a reconèixer que la independència unilateral és inviable? Quants partits caldrà sacrificar en l'altar del procés? No hem vist ja que posar sentiments a votació no és garantia de resoldre res. S'ha equivocat amb un exemple que ha posat vostè. No podem votar entre catòlics i musulmans, perquè ningú s'ha de veure obligat a renunciar al seu sentiment, a la seva fe, en funció de ser minoritària. President, dividir el catalanisme és afeblir Catalunya i em temo que vostè, amb la seva política, des de fa mesos, no està fent altra cosa. Hi ha un camí que ha fet a Catalunya forta, que és la màxima unitat al voltant d'objectius de país. Vostè ho està trencant tot i, per tant, es fa responsable de la manca de resultats concrets. I el veritable plebiscit el 27 de setembre serà entre 4 anys més d'embolics o 4 anys de recerca de solucions justes i acordades. Per buscar solucions, els socialistes ens hi trobaran sempre. Per més embolics, mai. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, jo tinc el màxim respecte per tothom. Un moment, senyor president. Senyor president, un moment. I no només pels catalanistes que no són independentistes, que també els respecto plenament, sinó fins i tot pels que no són ni catalanistes ni independentistes. Perquè abans que qualsevol altra cosa són ciutadans d'aquest país. I catalans. I per tant, el que m'interessa a mi és això. Si després n'hi ha que són d'una manera o d'una altra, doncs escolti'm, s'ha de respectar. Ara, també vull que es respecti en els que es manifesten d'una altra manera i que no se'ls consideri sempre i se'ls ataqui com els separadors, que és el que vostès fan. Els que ho separen tot, els que ho trenquen tot, etc. I resulta, esclar, aquests sí, aquests són els separadors i aquests són els dolents de la pel·lícula. En canvi, els altres s'han de respectar i aquests no. I resulta que aquests, quan van anar a votar el 9 de novembre, van ser gairebé 2 milions de persones. Quin missatge els està donant vostè, senyor Iceta, en aquests 2 milions de persones que van votar sí el dia 9 de novembre? Que són els separadors? Que són els de la bronca? Que són els que ho trenquen tot? O simplement també se'ls ha de respectar perquè puguin votar el que vulguin votar? Doncs aquest govern i aquest president el que han intentat, i també en majories parlamentàries, és que en aquest país es pugui votar respectant el vot de tothom i en aquest sentit m'he expressat moltíssimes vegades. I ara deixi'm dir-li una altra cosa. Si tan diferent serà un govern diferent a Espanya, per què abans d'aquest futur govern tan ideal per Catalunya o tan bo per Catalunya no ens porten els socialistes catalans una sola cosa, que és el reconeixement del Partit Socialista a nivell general que Catalunya podrà exercir el seu dret a decidir en un referèndum acordat i que el PSOE hi està d'acord? Perquè no ho hem sentit mai, això encara. És exactament al revés el que hem sentit, que de dret a decidir del poble de Catalunya ni parlar-ne. Això és el que hem sentit del senyor Pedro Sánchez i companyia. Per tant, facin aquesta feina. Facin aquesta feina que és la fonamental. Si vostè ens porta això, i li asseguro que li costarà molt, però jo li faré un monument si ho porta, escolti'm, doncs jo també podré començar a pensar diferent de coses que poden passar. Però facin aquesta feina, perquè aquesta és la feina substancial.
I aquesta feina avui dia no és que no s'hagi fet, sinó que s'ha fet exactament la contrària. La posició del PSOE és la que és. La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'honorable senyor Oriol Junqueras del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, davant dels esdeveniments de les darreres hores, permeti'm recordar-li a vostè i d'aquesta manera recordar-ho al conjunt de la societat catalana una obvietat. Esquerra Republicana està al servei del país i, per tant, al servei de totes les institucions, totes, i, òbviament, especialment del govern, per construir un futur millor i, en particular, perquè puguem decidir, tots els ciutadans de Catalunya, el nostre futur col·lectiu el 27 de setembre. Recordada aquesta obvietat, que sempre em sembla que és de bon recordar, permeti que, al marge d'aquesta actualitat política més intensa, abordar un assumpte, un altre afer, que també és molt important i també és de molta actualitat. El passat 26 de maig, la direcció de la multinacional General Cable va plantejar un ERO per acomiadar 290 persones. General Cable és una empresa amb un miler de treballadors arreu de Catalunya, estan repartits en 4 centres de treball, Manlleu, Abrera, Montcada i Barcelona, i en conjunt la decisió d'aquest ERO afecta un 30% de la seva plantilla. Afers com aquests, malauradament, han estat massa freqüents en els darrers anys i hem de fer tot el possible perquè no es produeixin més. L'ERO de General Cable l'entenem com especialment greu perquè un lloc de treball industrial perdut és un lloc de treball de molt difícil recuperació. El cost de crear un lloc de treball industrial és molt superior que el cost de mantenir aquest lloc de treball. I és de difícil regeneració en la conjuntura actual, sabent, a més, que un dels grans reptes que té el nostre país és precisament la seva reindustrialització. Les reformes laborals han sigut nefastes, contraproduents. Voldríem que el seu govern s'impliqués de forma ferma en garantir que l'empresa complirà totes les obligacions legals, totes, que el govern serà proactiu, que farà respectar la bona fe de les parts en la negociació. Voldríem saber, doncs, quina és la posició del seu govern davant d'aquest nou conflicte laboral industrial tan important. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Junqueras, efectivament ens trobem davant d'un conflicte industrial, no és el primer, desgraciadament. N'hem tingut d'altres en el nostre país en els darrers anys. Sempre n'hi ha hagut de conflictes industrials, perquè afortunadament estem en un territori, Catalunya, que té una base industrial encara molt significativa i, a més, en presència de moltes empreses estrangeres. De fet, a Catalunya hi ha aproximadament unes 5.000 empreses multinacionals presents en el territori, algunes des de fa moltíssims anys, i que moltes d'elles, a més, tenen una base industrial. Per tant, poc o molt ens hi hem trobat sempre amb aquest tipus d'episodis. En aquests darrers anys ens hi hem trobat encara més, perquè efectivament la doble recessió, la del 2008-2009 i la del 2012, ha provocat autèntics estralls en el teixit empresarial, productiu i també industrial del nostre país. Concretament, amb General Cable, de tota la informació que tinc del Departament d'Empresa i Ocupació, els hi puc dir que el nostre objectiu és evitar que hi hagi tancament de cap centre d'aquesta empresa a Catalunya. Recordin que en tenen 4, si no recordo malament, són 4, per tant, que no se'n tanqui cap d'aquests 4. Garantir que el centre europeu de decisió de la companyia es quedi aquí i, a més, portar tot el que és la R+D a Barcelona, la innovació, el desenvolupament, tot això portar-ho a Catalunya. I minimitzar, òbviament, la pèrdua de llocs de treball. Aquí no podem donar garanties, com no es poden donar en cap d'aquestes situacions, que no n'hi hagi cap de pèrdua de lloc de treball. Però, evidentment, si aconseguim que es mantinguin tots els centres de treball i que minimitzem la pèrdua de llocs de treball i que, a més, reforcin les activitats de més valor afegit d'aquesta empresa a Catalunya, doncs haurem fet la part de la feina que nosaltres podem fer, sabent de tota manera que les últimes decisions les pren l'empresa. Nosaltres no podem substituir a l'empresa en aquestes decisions. El que sí que podem és actuar de mitjancers
és el que fem sempre. El que podem és cridar les parts perquè es parlin amb el sentit més positiu possible, i el que podem fer, i això ho fem sempre, és fer notar en aquestes empreses que aquest és un país que té futur i pel qual val la pena apostar. Sabem que competim en molts altres territoris del món, però el nostre no està mal posicionat per competir també de cara al futur. El honorable senyor Oriol Junqueras. Molt breument, recordar que una de les causes de la crisi en aquesta empresa és la falta d'inversió per part de les grans companyies elèctriques, de reinversió en la xarxa, i per tant conjurar-nos com a grups parlamentaris, com a govern, com a institució d'aquest país, a guanyar força de negociació també davant d'unes empreses que tenen molt de poder i que no sempre l'apliquen al servei del bé comú. La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'il·lustre senyor Jordi Turull del grup parlamentari de Convergència i Unió. Sí, moltes gràcies, presidenta. Molt honorable president. De fet, molts o la majoria de grups han opinat sobre els darrers aconteixements de la Federació de Convergència i Unió. I nosaltres, més que fer segons quines asseveracions, més que escoltar segons quins consells que em permetran que per part d'alguns grups parlamentaris els trobi poc sincers, perquè crec que el seu últim propòsit és que li vagi bé tant a Convergència com a Unió Democràtica, però evidentment nosaltres també ens hi hem de referir. Sí que he vist que moltes de les preguntes que s'han fet al president han estat amb el marc mental de la política ordinària tradicional i molt de cara a el que serien unes eleccions autonòmiques ordinàries. Nosaltres vivim un moment transcendent i el que viurem és conseqüència d'allò que sempre es va dir, i és el nostre compromís per garantir les urnes davant dels ciutadans de Catalunya amb totes les garanties perquè puguin decidir si volen que Catalunya esdevingui un país independent, sí o no. Per tant, viurem un moment transcendent. Viurem un moment en què cal actuar amb marcs mentals molt diferents i davant d'aquests moments transcendents tothom s'ha de posicionar, molt legítimament tothom s'ha de posicionar, i això és el que està esdevenint. Per tant, nosaltres també, president, evidentment, amb els efectes que això té també pel que fa al govern, etc., nosaltres li volem preguntar, president, en relació al que està succeint aquestes darreres hores, quines decisions té previst prendre. Moltes gràcies, senyor president. Té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Bé, la situació obliga a prendre decisions. Alguns grups de la cambra s'hi han referit en aquesta sessió de control. La decisió dels actuals membres del govern d'Unió Democràtica de Catalunya de deixar el govern en aquest moment obliga a prendre aquestes decisions. He de dir, i serà l'última ocasió que tindré per dir-ho abans de la remodelació del govern que es produirà en els propers dies, he de dir que jo personalment com a president estic content i agraït de la feina que han fet tant la vicepresidenta com el conseller Espadaler com el conseller Pelegrí. No només content, sinó molt content, perquè crec que han fet una molt bona feina en uns moments molt complicats i molt difícils, i per tant els hi vull agrair públicament, ja ho he fet privadament, però ho vull fer també davant de tots vostès. També vull fer notar que aquesta és una separació per un tema de fons, de molt de fons, no és per cap tonteria, no és per cap picabaralla absurda, no és per cap menysteniment respecte a ningú, hi ha un tema de fons que s'ha de resoldre, tothom s'ha de posicionar, cada partit també ho pot fer, ells han decidit fer-ho en un sentit, Convergència en un altre. Però és una separació que tots desitgem que sigui amistosa i ho volem d'aquesta manera. Les separacions mai són agradables, és evident, però poden ser de moltes maneres i pretenem que aquesta sigui una separació amistosa donat aquest problema de fons. Evidentment això m'obliga com a president a prendre decisions i a no trigar en aquestes decisions precisament per garantir, encara que sigui per pocs mesos, el funcionament del govern i l'estabilitat en aquest Parlament. No és el moment, evidentment, per anunciar els nous membres del govern, però sí que els puc dir que, tenint en compte que tenim sessió parlamentària avui dijous i demà divendres tot el dia, jo per deferència en el Parlament ni avui ni demà prendré aquesta decisió, però la prendré el dilluns, per tant el dilluns al matí hi haurà la remodelació del govern, es nomenaran les conselleres i consellers nous que hagin de formar part del govern de Catalunya, enfocat ja en aquest tram final de la legislatura, que vostès saben, com s'ha recordat aquí, que és un tram final que realment és final en la mesura en què hi ha un calendari electoral anunciat. I a partir d'aquí espero que el govern podrà mantenir la seva feina i que aquest mes i mig que ens queda d'acció parlamentària
tindrem estabilitat suficient, i en tinc la garantia, per acabar de fer la feina important que hem de fer, entre d'altres coses, per exemple, avui aprovar la llei de la reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya, que va directament en la línia de millorar l'ocupació en aquest país i la creació de llocs de treball. Abans d'iniciar el següent punt de l'ordre del dia, em permeten 2 minuts d'atenció, si us plau. Sempre que venen diputats nous, els donem la benvinguda, i sempre que marxen alguns diputats i coincideixen amb algun plenari, doncs també se'ls dona l'oportunitat de poder-se acomiadar. Avui és el cas de la diputada Rocío Martínez Sampere, que ens deixa, que fa 9 anys que ha estat diputada del Parlament de Catalunya, per tant, ben bé quasi 3 legislatures, que la coneixem tots. És una diputada amb un estil molt propi, vistós, a vegades molt acolorit, una diputada amb un discurs polític contundent, a vegades dur, però intentant sempre mantenir la seva elegància. Rocío, et desitjo, i en nom de la mesa et desitgem que el futur sigui el més profitós per tu. La teva experiència i els teus coneixements i la teva trajectòria segur que te n'ajudaran. Sentim molt la teva marxa. Tens la paraula. Moltes gràcies, presidenta. Seré dura, però m'ha fet emocionar, així que, en tot cas, volia parlar amb tots vostès i compartir, jo crec que una recança, i és que me'n vaig d'aquest Parlament havent rebut més del que he donat, no només de relacions personals, que també, sinó perquè, al contrari del que ara està tan de moda, que són aquestes seguretats tan absolutes, jo he de dir que surto del Parlament amb més dubtes i amb més contradiccions que quan vaig entrar. Perquè debatre amb vostès m'ha fet intel·lectualment més tolerant i, per tant, políticament millor. I per això els estic molt agraïda. Vull dir-los que jo avui no deixo la política. Tots els que em coneixen ja ho saben, no deixo la política, això és impossible. L'entenc, com deia Hannah Arendt, com la dimensió més completa i més lliure del ser humà. Jo avui deixo l'escó al Parlament de Catalunya. No ho faig, també vull que quedi clar, per discrepàncies amb la direcció del meu partit. Existeixen, mai les he amagat, jo entenc la lleialtat, la de veritat l'entenc així. I per això ho deixo passades les municipals i amb el mínim soroll possible. Jo estic agraïda al PSC per moltíssimes coses i, és més, forma part del que soc. Jo entenc que la vida, ahir m'ho recordava un amic meu, un ha de saber estar, però també ha de saber marxar, i això és el que estic intentant fer. Deixo l'escó i acabo, presidenta, principalment perquè he arribat al convenciment que des d'aquí i avui jo no puc servir amb el rigor i l'atreviment que crec necessaris els únics que són el seu propietari, que són els ciutadans d'aquest país. Però com també sé que el fonamental, que són les conviccions i el compromís, romanen i romanen aquí per sempre, que ens tornarem a trobar amb molts de vostès que voldran seguir treballant per fer més definit i una mica més sòlid aquest somni de civilitat que tenim pels ciutadans. Moltes gràcies, diputades, diputats, presidenta, mesa, secretària general, lletrat, treballadors d'aquesta cambra. Moltes gràcies, consellers, conselleres, president de la Generalitat. No marxin encara. Atès que ahir i avui el president de la Generalitat ha anunciat canvis en el govern, hi haurà 3 membres del govern que ja no hi seran la propera sessió plenària. I en aquest cas l'honorable conseller d'Interior, el senyor Ramon Espadaler, demana també la paraula. No, gràcies, no l'hauria demanat si no hagués sentit les amables paraules que ahir em va dir en privat el president de la Generalitat i per correspondre-les. Jo li vaig dir en privat, i em permetràs, president, que ho digui en veu alta i davant de tota la cambra,
que sempre t'estaré agraït per l'oportunitat magnífica que m'has donat, per la confiança que m'has fet al capdavant d'una de les conselleries, sens dubte, més atractives que hi ha en el govern i la possibilitat, i que he passat els millors anys, estic segur, de la meva vida política, podent correspondre a aquesta confiança. I, per tant, sí que volia deixar constància pública. Tu ho has fet, ens ho has fet, jo l'haig de correspondre. Jo no tinc la condició de diputat, per això he demanat la paraula, perquè ja no podré compartir amb vosaltres aquest ple. El mateix dic a la resta de companys del govern, que en els moments difícils, que n'hi ha molts en aquesta conselleria i en el govern, sempre han estat al costat i sempre els he sentit al costat. I el mateix vull dir en el control parlamentari que s'ha exercit, jo crec, amb rigor i amb respecte. I les dues coses ajuden a intentar poder fer bé les coses. Per tant, gràcies. Jo no soc diputat, per tant, gràcies, presidenta, per donar-me aquesta oportunitat d'acomiadar-me de la cambra. Gràcies.